L'altre dia em vaig trobar un barrufet en un bosquet i em va explicar un contet. L'altre dia també anava pel bosquet i em vaig trobar un altre barrufet i em va fer un piquet. I caminant pel bosquet vaig arribar a una masia i em vaig trobar un ocellet que em va cantar una poesia. Aquest ocellet estava al costat del caganer del conte, amb la seva barretina. Doncs avui una poesia més. Avui toca una poesia d'aquestes que s'han d'observar i s'han d'escoltar, perquè ara ja arriba el Nadal i en aquestes èpoques el que s'ha de fer més diuen que és resar I anar a collir maduixes. i posar el caganer I ficar-se al gorro. als mulet. Això va de Nadal. Hi ha més raons que borons per Nadal, per seguir unes tradicions que no les mana ni Déu ni cap amo. I aquestes són les 3 nostres manaments, manaments que ajuden a seguir fent allò que fèiem. El primer diu així: diu que no deixaràs mai una cosa amb mitges tintes, si no se les acabaran els altres. El segon manament diu que no deixis mai que et manipulin sense cap molèstia al karma. I el tercer manament és que per Nadal tothom va al seu corral. Apa, amén. Ja seguim la festa amb Ràdio Canet. El disculpin fa manaments. A resar. I què millor que per Nadal una mica d'Extremoduro. Us deixem amb el tema Jesús Cruz García. Jesús Cruz Crucifixo.